Primer de tot, retirem el tap desenroscant-lo. Carregarem la dosi, movem només la part de sota. Primer cap a la dreta fins que faci tope i després cap a l'esquerra fins que faci clic. A continuació, posem l'inhalador al costat. Deixem anar tot l'aire dels pulmons sense bufar directament a l'inhalador. Ajustarem bé els llavis al broquet i agafem tot l'aire amb intensitat cap endins. Aguantem l'aire dins els pulmons amb la boca tancada uns 10 segons i deixem anar l'aire a poc a poc. A continuació, tapem l'inhalador de nou i farem glopejos amb aigua per rentar la boca.